Arribem al tram final del programa. Ens acompanya ara mateix Montserrat Martín, secretària autonòmica del Sindicat Estatal de Tècnics Superiors Sanitaris, per parlar sobre les jornades de protesta que aquest col·lectiu ha convocat al febrer i al març a Catalunya. Els responsables de les proves diagnòstiques denuncien que el Ministeri de Salut no equipara la seva categoria laboral a les dels homòlegs europeus, un greuge que s'arrossega des de fa temps i que ha desembocat a noves mobilitzacions. Montserrat Martín, benvinguda. Quines són exactament les reivindicacions dels tècnics superiors sanitaris en aquestes jornades de protesta? Doncs mira, les jornades de protesta en aquest cas s'han convocat perquè nosaltres vam tenir la notícia de que s'estava en aquest moment creant un nou estatut marc. L'Estatut marc anterior estava vigent des del 2003 i ara s'estava treballant en un nou Estatut marc. En principi nosaltres teníem força interès en veure com era la redacció d'aquest Estatut marc, perquè si en el passat nosaltres se'ns obria una mica aquesta porta perquè ens consideràvem professió sanitària o quedava clar que amb les regulacions acabaríem sent professió sanitària, resulta que amb aquest nou Estatut marc, en comptes de fer aquesta diferenciació entre professions sanitàries i no sanitàries, ens deixa en aquest espai una mica inferior, amb aquesta classificació amb el nivell 5 del MECO, ens deixa amb aquesta categoria una miqueta inferior, amb la qual ens col·loca en una situació molt més complicada per accedir-hi a Europa, quan s'estan incomplint tots els convenis i els tractats en els que precisament Espanya participa a nivell d'educació en el marc, en l'espai aquest d'educació superior europea, perquè hi hagi aquesta lliure mobilitat de professionals entre tota Europa i a nosaltres, en canvi, ens relega a no poder sortir perquè els nostres estudis no estan al mateix nivell. Per què considereu que el Ministeri de Salut no ha respost a aquestes demandes fins ara, i més quan ara mateix tenim una ministra que ha sigut metge, Mònica Garcia? Per quin motiu creieu que encara no s'han respost a aquestes demandes? Doncs sincerament no tenim ni idea, precisament el fet que hi hagi el govern més progressista de la història, no? I precisament amb aquesta persona que realment en alguna reunió anterior havíem tingut una sensació de que la directriu seria per aquí, doncs ens trobem que amb aquesta redacció, que és veritat que insistim que és un esborrany i que aquest esborrany s'ha de treballar, però sortir al carrer ja d'entrada amb aquesta situació i amb aquestes classificacions, la veritat és que no té cap sentit. Nosaltres sincerament pensem que el millor és que ens està una mica empenyent a fer aquestes mobilitzacions i que realment el col·lectiu s'aixequi i faci una veu forta d'una vegada, no sé. La vostra lluita per l'equiparació professional ha estat constant. De moment no hi ha hagut cap avanç, no? No, de moment no hi ha hagut cap abans i insistim en aquesta redacció, és que des com està en aquest moment. El problema és que fins i tot ens tapa la via a les acreditacions, a les especialitzacions que necessitem moltes vegades en la nostra feina. Nosaltres aquí a Espanya el que tenim són graus de formació professional que estan separats, diguéssim, en relació amb el que es fa a Europa. Nosaltres tenim anatomia patològica, el tècnic d'anatomia patològica i citodiagnòstic separat del tècnic de laboratori clínic i biomèdic, i tenim separat també la imatge pel diagnòstic en medicina nuclear, separat de la radioteràpia i dosimetria, cosa que a Europa són graus universitaris de 4.000 hores i aquí estan relegats amb aquesta formació professional de segon grau de 2.000 hores, i en les que realment en aquestes 2.000 hores no es dona resposta a tot el que els professionals han de fer en el seu dia a dia per donar aquest servei a la ciutadania. Són professionals que s'han d'estar formant constantment. Nosaltres ho diem sempre. A les professions sanitàries tenim clar que la formació continuada ha de ser constant, perquè realment és una ciència que avança moltíssim i que s'està constantment adequant a les noves tecnologies i als nous avenços. Però una cosa és adequar-te als avenços nous i fer una formació continuada, i una altra cosa és realment tot el que la gent ha de fer un cop ha acabat els seus estudis reglats per poder formar-se, per poder donar sortida a tota aquesta feina i a totes aquestes anàlisis i a tot aquest diagnòstic que realment passa per les nostres mans, que realment és impossible que es diagnostiqui ara en aquest moment a cap centre
si no ha passat per un tècnic superior sanitari, una analítica, una radiografia o una anatomia patològica perquè se li ha fet una biòpsia. Vull dir, són professionals que estan molt ben formats a costa dels propis professionals perquè l'administració no dona sortida a aquests estudis i que estan demanant això, que se'ls tingui en compte i que es faci aquesta homologació i aquesta equiparació amb Europa. És que l'únic que s'està demanant és més formació i més respecte al cap i a la fi, perquè és el que sentim que no tenim. Montserrat, estem parlant amb tu, que ets secretària autonòmica del Sindicat Estatal de Tècnics Superiors Sanitaris. A quines afectacions s'enfronten els pacients si no es resol aquesta situació? Bé, els pacients s'enfronten a pocs problemes, podria ser perquè, com et comento, els professionals són uns professionals, valgui la redundància, amb molta responsabilitat i realment fent una formació al marge del que és la formació reglada suficient com per poder donar resposta a totes les tècniques noves que es van implementant en tots els hospitals. És cert que nosaltres tenim una reivindicació també, que és que el fet de mantenir aquesta formació professional ha donat cabuda a una formació professional online on els professionals no estan... Si ja de normal, pel fet de no formar-se en campus universitaris i en professors que siguin de la mateixa especialitat en molts casos i que tinguin una acreditació universitària, ja és un problema. Imagina't el que representa el tenir una formació online on les pràctiques moltes vegades són un problema i on ens estem trobant professionals que arriben i que no és tampoc la seva culpa, perquè que això estigui al mercat i que es pugui accedir ja és el problema real, però que estan acabant aquests estudis i estan arribant als centres sanitaris amb una mancança important de formació. I clar, han de començar la formació en aquell moment. Hi ha un suport mutu entre els diferents col·lectius sanitaris o cada grup negocia per separat o intenta negociar amb el Ministeri de Sanitat? Bé, nosaltres som un sindicat corporatiu. Realment les mobilitzacions i totes aquestes mobilitzacions i tota aquesta... Tot això que estem veient ara és depenent de la Comissió pel Grau, on hi ha diferents associacions de tècnics superiors a dintre, tot a nivell estatal, però no deixa de ser corporatiu. Nosaltres estem mirant pels tècnics superiors sanitaris. És veritat que sabem que els metges també han llegit aquest esborrany i tampoc els ha semblat que doni resposta a les seves reivindicacions i a la seva situació. I en principi cada col·lectiu està reclamant el seu, perquè el ser una cosa tan específica realment és que estaria molt bé que hi hagués a nivell general qui també reclamés per als col·lectius, els que tenen força, que reclamés per aquests col·lectius, però ens toca la feina a nosaltres, que és a qui ens fa mal, a qui ens dol. La primera data fixada per la parada de les mobilitzacions va ser el passat dijous, 13 de febrer. Va ser una demostració de força amb concentracions. I, a més, seguiran noves jornades i parades els dies, si no m'equivoco, 20 i 25 de febrer, 6 i 18 de març i 3 d'abril. Sí, en principi són les jornades que estan per ara, és el que està programat. Òbviament no es deixa de banda que hi hagi mobilitzacions més contundents i fins i tot teníem moltes veus de que realment una vaga seria l'únic que solucionaria aquest problema d'una vegada, perquè és el que et dic, som un col·lectiu que realment està completament oblidat. És un col·lectiu que, ho repetim moltes vegades, però des de la pandèmia va ser el col·lectiu que realment no es va ni anomenar quan es parlaven dels professionals que hi havia, i ho vam dir sempre. Vull dir, pensem que totes les PCRs, totes i cada una de les PCRs que han diagnosticat una Covid ha passat per les mans d'un tècnic superior en laboratori clínic, i totes les radiografies que han diagnosticat, que han ajudat per diagnosticar una pneumònia, han passat per les mans d'un tècnic en imatge pel diagnòstic. I era una sensació de, què passa, no existim, no som ningú, què està passant? I precisament aquesta invisibilitat que portem arrossegant és el que
pensem nosaltres que dona peu a que passin totes aquestes coses, com un nou estatut marc on la redacció, lluny de millorar, ens fa tirar enrere, no? Vull dir, és absolutament absurd. No podem alardejar que tenim sanitat pública a l'estat espanyol quan no cuidem els nostres sanitaris. Montserrat Martín, secretària autonòmica del Sindicat Estatal de Tècnics Superiors Sanitaris, gràcies per estar en el dia d'avui a Cara a la Nació. A vosaltres.